Benvinguts fans del futbol modern, del futbol antic, del futbol vintage, del futbol internacional, del futbol local i sobretot del futbol de tribuna. Això és l'Orsai i durant la propera hora ens acompanyareu en aquesta revisió de l'actualitat futbolística feta per 3 catalanoparlants i un lleidatà que intentarem que sigui rigorosa, però no massa, perquè al final això és futbol i no matemàtiques. Bueno, ho haureu notat ja, que aquesta no és la veu del presentador habitual, no? I que ja no queda més d'eco a la sala, perquè el cap monumental de Max no està aquí. Avui el nostre company ens ha tornat a abandonar. Tercer cop. Aquest cop per un viatge a Burkina Faso per uns assumptes familiars. Des d'aquí, Max, que tot vagi bé, no? Perquè al final aquestes situacions són complicades, sí, sempre. No té per què anar bé, Vull dir, és una cosa... Home, de fet, té més números que vagi malament. Home, un De fet, viatge a és Burkina... possible que no torni. Sí, home, és un viatge inesperat a Burkina Faso. Ja va tornar el primer cop d'Afganistan. Sí. No, i va tornar amb pinces una mica. Vull dir... Sí, no era el mateix. No volem dir exactament de què va, però No. més que va la branca militar de la cosa. Sí. Us saludo, no? Abans d'entrar ja Sí, en el suc de la tertúlia. Què tal, Pau? Bé, saludat per tu, ara mateix. Molt bé. Què tal, Oriol? Molt bé, tinc un missatge. Però, callau. És veritat. Només el podran veure que estigui a YouTube. A YouTube. Només els de YouTube podeu saber què estic passant ara. Que no, ja que estan a YouTube, que donin like, que subscriguin i comentin. Estem a res dels 600, eh? 591 crec que estem ara. Oh! O sigui que a la que arribem a 1.000... Locura. Locura especial dels 1.000. Bueno. Lo que passarà. I per últim, què tal, Biel? Ahí. No, bé. Bé? I tu, Javichu? Jo molt bé, bueno, en una posició una mica rara, no? Aquí... Es fa raro i no és conya. Es fa raro, o sigui, Cap de veig taula. càmeres, és molt... Ara hem sigut presentadors Pau Osorio, Sí. bueno, Max, òbviament, Home, tu, sí. jo... I falta el guapo de l'Orsai. Però és que el dia que el guapo de l'Orsai es posi a presentador... No. Hem d'assegurar. Hem Li d'assegurar. trec el lloc al Max. Sí, no, aquell dia s'acaba l'Orsai. Sí. I comença, guapo de l'Orsai. sí, comença els monòlegs d'Oriol. Bueno, doncs sense fer-nos esperar més, no ens quedem a Orsai i entrem a l'àrea del futbol actual. Pip! Puta Mali. Merengue machista! Home, tóxica. Sí. Un vàper de coco! I és de Terrassa. Fora! Vés-te'n! I ens quedem a Orsai! Doncs entrem ja una miqueta al suc de la tertúlia, no, companys? Si us sembla bé? Una mica el xupi-xupi. El xupi-xupi, no? El splash de la tertúlia. Comencem parlant una miqueta d'un tema que a tots ens importa molt, que és la final de Copa. Que representatiu, que Hòstia, com m'importa. Sí, per això vull l'opinió d'Oriol Soler. Com veus el Mallorca arribant a aquest? L'Arín està molt bé últimament, I i clar, Salva Sevilla també arriba molt bé. No sé, no em pot importar menys la final de Copa, No, a mi tampoc, però és que no em pot és per importar treure menys. ràpid aquest tema Bueno, d'aquí. fem porra, guanyarà el Mallorca a 2-0. Oh, ja està. No, voleu fer porra perquè clar, No, si sí, ell ja m'ha dit el guapo. No, perquè ja està, vull dir, és un abans. I'm not liking this tendency. Després, Pau Osorio, com veus tu a l'Atlètic Club de Un Bilbao? whisky i a dormir. Doncs bé, els veig preferits. Home, el partit de merda que van fer contra el Madrid, també t'ho dic. Hòstia, Bueno, però és un partit de merda condicionat perquè tenen la final de Copa. Però un Però dia... a l'Aguirre em querirà perquè és l'entrenador de Mallorca i és basco. Però el de que l'Atlètic es guardés a Nico Williams... Ja, contra Madrid. Bueno, clar, si Cabrón, contra Madrid normal, tio. vas de blanc al Bernabéu... No, però una cosa, però és Tenen que una setmana per descansar. Ja, i que ets l'Atlètic Club que està lluitant per entrar a Champions igual. però Unai sí, Simons és el també a la partit, banqueta, és Vivian a la banqueta... És el partit més important dels últims 5-6 anys de l'Atlètic. Sobretot perquè és contra el Mallorca. No, però... No, sí, sobretot perquè és contra És Mallorca. una final on vas molt de favor. Ah, bueno, vale, pensa que és per rivalitat. Sí, clar. Sí, Sí, una rivalitat. El derbi d'Espanya. No, però és veritat, perquè l'última final la van palmar contra la Real. Sí. Sí. I abans, és que quan van dir La que van palmar contra la Palma de Mallorca. crec que van dir que eren 40 anys de l'Atlètic sense guanyar una Copa. Que va. 40 anys sense guanyar una Copa. Impossible. No? L'Atlètic Club ha palmat moltes finals últimament, Sí. Però No 40 ens va anys... guanyar sèrio? cap en altre? Que va. Nosaltres no. No, de Sí, Supercopa però sí. fa molt. De Sí, Supercopa la sí. de però Duri. estem dient de Copa. Crec que l'última que ens guanyen és en Maradona. L'última que hi Hòstia, la del rodillazo. Aquell rodillazo és històric. Li reinicia el Windows molt heavy. Sí, però és que ja no hi ha futbol com abans, tio. S'haurien de zurrar, tio, Vuelve al dins del fútbol de camp. antes. No, Mira. sí. Odia etern el futbol modern.
Aquí, sí, la última Copa del Rey ganado por el conjunto vasco fue el 1984. 40 anys de l'Atlètic, ja. Home, i sent com el club que és l'Atlètic... Els deien el rei de copes. I ja no ho sé. ara tampoc et faré buscar-ho, però ha tingut unes quantes finals de Copa. Sí. Però unes quantes. Sí. I totes contra el Barça. I la Real. I la Real. I el- La Real jo crec que els va fer bastant més mal que... Explicarà l'himne aquest any o no? I tant. Sí. Per part d'una afició, no? sí. Per part On es juga la final? Aquest A la dissabte. Cartuja, a Sevilla. Ah, on? Havia entès quan. Però a més a les 10 de la nit juguen. Què opineu de que hi hagi seu fixa de final de Copa? Molt bé, com Està Wembley. bé. Prime. Sí, més o menys jo la Cartuja i Wembley els veig al mateix És que nivell. això no. Sí, són. No, però vull dir, No, a la Copa no em sona just. és que no molava parcialment abans m'agrada, que, tio. jo què sé, final a Mestalla. Guai. Final a... Al Jo Bernabéu. trobo una tonteria Sí. que estem parlant ara mateix, la veritat. Bueno, és un tema de debat insulso, però és un Vale. tema de debat. Xavi, actua, va. Sí, ja que això no dona més. Ara ens traiem un altre tema de sombra. Bueno, aquí Jo vull Pau parlar Osorio. de tàctica. Pau Osorio, aquí, deixeu-lo, perquè és com va la Premier League. Bueno. Vale? La setmana passada ja vam fer lo de qui baixava i qui entrava a Europa, no? Sí, La Premier ho vam League. fer, ho vam De fer. fet, l'últim Però- programa. No ho van fer amb la Premier, vam fer-ho amb la Liga i a la Premier simplement van dir els 3 primers. No, Ah. no. Vam Sí, dir Europa també. també. No, van dir els tres primers van i dir ja els tres està. primers, van dir els tres Vale, primers. pues De fet, crec que van dir Champions. Per tant, avui el que farem és dir qui va a Europa i qui baixa de la Premier League. No sé què està rient, Biel Macià. No, que he vist una cosa que... Crec que no entra en càmera, eh? Vale, Jo crec que ja ho vam fer. Però... No, podem a mi em sona el que ha dit l'Uri, que vam posar els tres primers i ja està. Sí, no van parlar del Luton ni res. També dic, voleu parlar de centre de la Premier? Sí. Sí, Vale. llavors, us dic la classificació, vale? Primer, Liverpool amb 67 punts. Seguit d'Arsenal amb 65. City amb 64. Aston Villa amb 59, però un partit més. Ah, Tottenham amb 56. I aquí ja hi ha un salt al sisè, que és United amb 48. la guanya el Liverpool, 100%. Clar, el que anava a dir, per exemple, el partit d'aquest cap de setmana, que per vosaltres ja us quedarà lluny, amb Ja qui els- anàveu vosaltres? Amb City o Arsenal? Sí, Me la pela una... Però una... Més Jo igual, anava amb igual. Arsenal, tio. Sí. Sempre, Sí. Però és que Però simplement a mi m'agrada perquè m'agrada canvi, molt el perquè City. canvi. Exacte, exacte. I és que... I a mi m'agrada molt el City, m'agrada molt el Guardiola, però és que vull una miqueta de canvi, tio. A mi no m'agrada Sí. gens el City. A mi tampoc. No. A mi per em què? volava el City de l'època Pellegrini. Sí, Nasri, Agüero, Però al Silva... final, vull dir, són equips... Però aquest agermanament que hi ha entre el City i el Barça, o sigui, Sí, és- l'entenc perquè Bueno, és bàsicament perquè tota la directiva del City era la directiva del Barça. Però jo els hi tinc una mica de ràbia perquè tot el bé que ho estan fent, no ho estan fent a casa seva. A casa. A casa. I és, No, però- això és un palo... I també pot ser el fet de que estiguin sustentats per un No, Exacte, clar, què t'anava a dir? totalitari. O sigui, també et dic, el que No, estan això fent no potser no ho m'importa, haurien això fet al m'agrada. Barça, potser el Barça perquè no haurien tingut tants les milions. opcions que han tingut Pues allà. que el Kelaifi, que se't va veure el Camp Nou al 5-0, que ets més culer que jo. Sí o no? Sí. I De Jong també estava. I Luis Suárez. Luis Suárez estava al 5-0 al Camp Nou. I jo? No, segons el que ha dit. El Kelaifi sí, estava. El que l'ha De fet Jong. 100% i De Jong 100%. Luis Jong Suárez va no ho penjar una sabia. foto amb la nòvia. Sí, però Luis Suárez no ho sabia jo. Bueno, doncs ara ja ho saps. Moltes gràcies, Pau. De res. No ho saps, ja ho saps. Ho saps. Saps? Ja ho Que és saps? la conjugació Lleidatana. perfecta del Ah, saps. del lleidatà, Sí. vale. Llavors, hem de dir els quatre primers. Fàcil. Primer de tot, Liverpool. anirem un per un, Oriol, primer. Jo dic que guanya l'Arsenal. Yes, m'agrada, Biel Macià, m'agrada la primer. idea. Liverpool. Pau Osorio, primer. El cap diu Liverpool. Hamichi Gameplay, primer. I jo diré primer també Liverpool. Després, Acabem Ningú ha dit el City, acabem de treure el City de l'equació per També empatar. et dic una cosa. després de domini... Fa 2 setmanes ho vam dir-ho I vam ficar el City primer. i vam posar el City primer tots. Jo sempre porto dient sempre Liverpool. Sí, el Billy va dir Liverpool. Però s'ha de dir que No, el City és això. Aquest any sí que és veritat que noto que s'ha perdut una mica No, de... però- El gran City... Mare, mare. Han descobert. Jo bàsicament el que faig és perquè si d'aquí 3 programes m'ho pregunteu i dic Arsenal, encertaré segur. Clar, una de les tres. Una de les 3 Sí, sí, encertaré I segur. t'agafes el clip, el penges a Twitter i vinga. Després, segon classificat, Oriol Soler. Jo dic Liverpool. Qui has posat? tu Arsenal. primer? Ah, has posat vale, Arsenal clar. primer, és veritat. Biel El meu Macià, segon classificat és el Manchester City. el teu segon. Manchester City. I el meu també és Manchester City. I llavors tu poses com a tercer. L'Aston Villa. el City, el City. Tu Jo poses com a tercer. l'Arsenal. Jo poso com a tercer l'Arsenal i Pau Osorio. L'Arsenal també. Si heu fet el mateix, els vosaltres tres, no? Sí. Correcte, perquè som molt amics. Sí. Llavors, I jo, que sóc intel·ligent i sempre la clavo... I molt guapo. i molt guapo, i molt guapo. Sempre la clave, tio. Llavors, important, última plaça Champions. Tottenham. Buah, Ah, no sé. el temita que ha tret el meu col·lega. Tottenham, bàsicament, per Si un dues equip coses. anglès guanya la Champions, Sí. el cinquè no Ahora- passa a Champions.
No. Rotllo, si el Tottenham... Perdó. Si el Tottenham guanyés la Champions Clar, i llavors... està fora de Champions, llavors entraria a Champions. Però com no el juga quart, que és Champions... l'última plaça de Champions. Per mi entra el Tottenham. Sí. Aston Villa. Clar, ara mateix el Tottenham té un partit menys que l'Aston Villa, que si el guanya s'empaten a punts. A sobre ha recuperat a Maddison a molt bon nivell, ha sentat a Kulusevski i ha ficat a Johnson. Bueno, és bon argument. És que jo, de fet, vaig dir, si Postecoglou senta Johnson, ho tens ja. Johnson de titular i ha sentat a Kulusevski i llavors això estan jugant molt més per la banda. Els està donant molt ja, però això, la jugada aquesta de sentar Kulu... Kululu. Kulu, és com li dic. Vale, perquè sou pila col·legues. Però ja dic que passarà al Tottenham. Jo crec que passarà. Jo crec que entrarà al Tottenham. Jo diré l'Aston Villa. I bàsicament per... Home, estaria guapo que entrés a l'Aston Villa. Molaria que entrés a l'Aston Villa, però per jugadors i per dinàmica jo crec que entrarà al Tottenham. I Biel Macià? No, Aston Villa. Vale. I llavors cinquè classificat, que és Europa League. Aston Villa. El que no hem triat, que jo... Que és Aston Villa i Tottenham, no? O sigui, deixem a United fora de Champions i Europa League. Sí, jo crec que aquest any el United Conference o se'ls hi complica amb el Brighton, no ho crec, no? Estarà a molts punts, no, del Brighton? El Brighton està a 42. S'ha desinflat el Brighton. Ara mateix, o sigui, està 6è United 48, West Ham 44, Newcastle 43. Bueno, de fet, avui a la nit a les 9 hi ha un West Ham Newcastle. Oh, me'l veig. En el cas de que guanyi el West Ham pot haver-hi lluita. Però és que el West Ham... No. Avui és nit de Lucas Paquetá, Avui és nit de Calvin Phillips. Li treus a Declan Rice i el West Ham fa plap i cap a terra. Sí, és veritat. Vale, i ara... Bueno, plap i cap a terra. Vale, perquè el West Ham competeix ja a Champions League. Pues el West Ham va guanyar una Conference. És guanyador de Conference, Combat del cap. La Conference la guanya equips de dudosa procedència. No, aquest any la Conference crec que queden... intensa. No. La Conference... Està al Liverpool, no? O el Liverpool està a Europa League? Està a Europa. A la Conference queden equips bastant modestos, per guanyar-la. O sigui, el guanyador serà rarete. Jo crec que és el Glim aquest any. Sí. Jo dic a l'Esparta de Rotterdam. Vale, veient el deliri col·lectiu, passem ja a parlar sobre el descens. Ojo Ratxic. Vale? Nois. Passem a parlar sobre el descens. Comencem per baix. Vale. Sheffield United, 15 punts. Baix. Burnley, 18. Tètric. Es salven. Luton Town, 22. Aquests són els 3 que ara mateix estan en descens. I els 3 que baixaran. Nottingham Forest 22, Everton 25, Brentford 27. A veure, no sé si voleu posar Crystal Palace, però és que ja són 30. No, Crystal Palace no pot baixar. És que el que Nottingham Forest fent el mercat que va fer estigui allà... No, però el mercat de fa 2 anys. És igual. Van fitxar 25 jugadors. És igual. Literal, però no l'estic matant, van fitxar 25 persones. També dic, jo em pensava que el mercat era d'aquest any, ho he dit pensant-me això. Sí, però aquest és el problema, fitxar 25 jugadors, dels quals de l'any passat aquest te quedaran... Fitxes a un tio... No, i igualment, sí. Fitxes a 2 tios de l'Atlético de Madrid, Keylor Navas, fitxes a Chris Wood... Que fitxes molt bé, fitxes bé. Però és el problema del Chelsea també, que fitxes molt i no et queda un equip. Correcte. No et queda un equip, et queden jugadors. No. Chelsea està un No, fixa't a la plantilla del Chelsea ara. I em diràs que és un equip. És tètrica. Bueno, si agafa Luis Enrique, el porta a Europa ara mateix. Calentada històrica. Luis Enrique la temporada següent sí que el portaria a Europa. És molt bon equip. No és molt bon equip. Tens tios joves. Vale, però quan la mitja edat de l'equip és de 12 anys... I el Barça que guanyarà la Champions. Però el Barça té més estructura que el Chelsea. No ens avancem, sisplau. Va, fem-ho ràpid, perquè se'ns està passant el temps a la tertúlia. Jo tinc molt clar. Antepenúltim, Nottingham Forest. Vale, o sigui, vale. Baixa el Nottingham Forest? Sí, llavors, el penúltim qui era, qui estava posat ara? Burnley. El Burnley baixa i últim l'Almeria. No, és broma. I l'últim el Sheffield. O sigui, tu poses que jo crec que la mística del Luton el faràs el Barça. Sí, quina mística té el Luton? Sí, ninguna. Joder, el primer cop que juguen a Premier des de l'any... No, que m'ho digui l'Uri. Això és un equip supermodest. Digue'm un jugador del Luton. Com es deia aquell xaval? Townsend. Molt bé. 2. El Barkley. Molt bé, 3. Se'ls està inventant. No. De moment. Sí, són els 2 millors, però sí. Jo tampoc te dic gaires més. Jo tampoc. A Moniqui era el punta, o com es deia? Bueno, jo dic, el mateix que l'Uri, però canvio. Com està ara mateix, el descens. O sigui, Sheffield, Burnley, Luton. Sí. L'expert en futbol anglès? Jo faig com l'Uri i vull que salvi el Luton. I jo faré, clar, és que molaria. Jo diré que últim queda el Sheffield,
penúltim el Burnley i amb el penúltim el Luton. Vinga, Som una ruïna, tio. Hem d'esperar deducció de punts d'Everton i tot. És veritat. És veritat. Jo tinc una alarma. I Manchester City, vigila, No, el Manchester City no té... Què fàcil és treure-li punts a l'Everton, A l'Everton deien 6 un altre cop, no? No és per res, però realment us vull dir una cosa. Aquest any han sancionat a Everton, Nottingham Forest i sancionaran també al Leicester City. Per què va baixar el Leeds l'any passat? Perquè són malos com la merda. No, perquè és que l'últim que es va salvar. Everton, Nottingham Forest i Leicester, que són els equips que van baixar, cometre infraccions. Aquí està. Vale. Bueno, després d'aquesta crítica... Jo vull acabar el Leeds. Pot ser que es va liar l'altre dia amb un penal, no? Sí, es van barallar. Es van barallar per xutar un penal. I va marcar un gol com des de mig al camp, o així, no també? Sí, a veure un moment, oients d'Orsay, us en porta el Leeds? No. Vale, passem a Champions, vale? Sí. M'agrada la idea. Va retallar-li uns 12 o 13 punts al líder, Vale. I ara va... I ara anem a parlar de lo important, perquè quan a nosaltres ens escoltin, aquest serà l'últim programa que escoltaran els nostres oients abans del primer partit, o sigui, de l'anada PSG-Barça. Llavors, el que farem ara és una petita anàlisi molt curtet de la resta de quarts de final de Champions i un extens del Barça, vale? Comencem, si us sembla bé, pels altres i deixem-lo millor Va, pel final. ràpid. Ràpid. Dinamisme. Arsenal-Bayern. Arsenal, vinga, xupar. El Bayern està molt malament. Fem tants percents o fem tal qual? Fem tants percents. Maldini. Sí. Vale. Jo crec que passa Bayern. Jo també. I li dono un 40-60 potser al Bayern. Jo crec que està més igualat del que sembla, Hòstia. A veure, 40-60 no és tan Jo dic desigualat. 55-45 a favor de l'Arsenal. Arsenal. Sí. Hòstia. Jo, de fet, diré 60-40 per a l'Arsenal. Buah, això és històric, Jo és que crec que quan el Bayern és una mica com el Madrid, que quan arriba a Champions... Pau? Jo diré un 70 Arsenal, 40... Arsenal 51, Bayern 49. O sigui, tots veieu a l'Arsenal favorit. Jo crec que passarà... L'Arsenal, mira, jo li dono tanta igualtat perquè és el Bayern. Si fos un altre equip, li dono molta més diferència. És el primer any per molts de l'Arsenal que estan a Champions. Ja, però tu mira com va el Bayern. Com sona l'himne? Mira com va el Bayern en la Bundes. Estan a 2 punts estan segons a 12 punts del Leverkusen i a 2 punts de l'Stuttgart, que està tercer. Literalment ha dit It's over en alemany, suposo. Parem perquè estem portant això en territori passat. Següent eliminatòria. Cap tipus de cosa rara. No, següent eliminatòria. Però tu què havies dit, Xavi? Jo havia dit 60-40 pel Bayern. No et sap. És a dir, No has vist un partit del Bayern des de l'últim que ens 3 Arsenal, un Bayern. Per tant, des d'Orsay es diu que passa l'Arsenal. Passa l'Arsenal. Let's go. Passem a la següent. Espera, Max, tu què... Vinga. L'altre partit d'aquell cantó de quarts de final és Real Madrid-Manchester City. City, lliçatura històrica. Això és un partidàs de l'hòstia. És possiblement la final. Haaland, tocat. Rodri, tocat. Bernardo Silva, tocat. That's football heritage. Ederson, fora. No sempre, però sé que ve amb bastantes baixes el City. No, que no ho trobo casualitat. I llavors, la que es va lesionar. Crisis de Bellingham. Jo Apunta quan parlo. Dono un 55-45 a favor del Manchester City. Oriol Soler? Saps què passa? Que per mi és un 60-40 pel City, però el fet que sigui Champions guanya un 10% i per mi és un 50-50 de manual. És un 50-50. Vinga amb el gaf, Jo vinga. 80-20 pel City. Què fas, animal? Són molt superiors, molt superiors. No. T'acabes de passar 4 voltes. Si el City eren molt superiors. Amb Courtois van cascar 4 a l'Etihad. Si el City fos un equip de Cartagena i jugués a la Liga, serien molt superiors. A la Liga, a la Champions no són gens superiors. Que no, en sèrio, sé que t'estic dient, és un 60-40, però com que és Champions és un 50-50, tio. I jo vinc aquí a dir que el Madrid no cau 2 anys eliminat pel mateix equip. Per tant, això és un 55-45 pel Madrid. És que t'ho compro, tio, és que t'ho compro. O sigui, jo no veig el City sent capaç d'eliminar 2 anys seguits això sí, al Madrid. Ara vull dir una cosa. Si el Madrid passa aquesta ronda, guanya la Champions. No, si el Madrid passa aquesta ronda, guanya la Champions. No, si passa aquesta ronda tindrem una final Barça-Madrid i ens els casquem a la final. No, si tenim una final Barça-Madrid, arribem amb 1.600 subscriptors abans que acabi la temporada. No, és... I acaba amb depressió crònica. sí. O és el millor dia de la nostra vida, O el pitjor. o no tornem a tenir un programa d'Orsay. No, o ens droguem. veus? És molt bon. Molt bé, bon missatge pels menors d'edat. Bon missatge per tots els menors d'edat. Sí, o bebem.
No hi ha un tèrmino mig. A veure què... Bueno, va. Veure. O ens divertim. No. Llavors li donem un 3, donem un... No. Clar. Jo crec que la final no la podré veure perquè hauré d'estar estudiant, em sembla. Llavors és 2 pel City, un empat i un pel Madrid. Exactly. Empat no pot haver-hi. Perquè no Ha posat pots 50-50. no pots estar jugant 200 T'has de decantar, partits. has de fer un 50. Ara dic qui guanyarà. Jo crec que passarà el Madrid, en sèrio, t'ho dic. Pues 2-2. Des d'Orsay es dona un 2-2. Ara truco al Max. Joder, estic. El Max... Diu que passa al City. No, diu que passa el Madrid. Sí, Sí, és veritat. Però no hi ha cobertura a Cibeles, no? O sí? No, No, perquè ara a Madrid està la cosa. Cibeles, està a Burkina Faso. Ah, és veritat, perdó. No, però després passaré per Cibeles a celebrar. Ja hi ha escala. S'ha caigut l'escopetilla amb... a quin barri de Madrid anava a anar? Callao. Després, Ah, Getafe, vale. següent quart de final. Sí, que tipo... Següent quart de final. Un altre equip espanyol, un altre equip de tendències dretanes, com és l'Atlético contra el Borussia Dortmund. Passa el Borussia. Uah. Sí. No, jo crec que passarà l'Atlético. Jo també. I em mola més unes semis contra l'Atlético que contra el Borussia. Sí. Molar sí, però El Borussia és preferir... l'equip amb menys salsa d'aquests quarts de final. Ojo con el Borussia. No. Això són la Bèlgica, tio, són la Bèlgica dels equips. Sí. Com que cap de nosaltres crec que sigui gaire Atlético expert en el Borussia. 65-35. Correcte, 65-35. Biel Macià? 55-45 pel Borussia. Pel Borussia? Aquest tio està calent. Sí, Tu, veu el 4,2 al... El ventre 6-5 nano i... Pau Osorio? 60-40 Atlético de Madrid. El Borussia ve de cascar-li 3 al Bayern, no? I jo diré Vull recordar. 50. Ara mateix el Leganés li casqué un al Bayern. El Barça ens en casca 6 al Bayern, no? Bueno, però això és una cosa... És broma! Hòstia, una final, què preferiu? Final Barça-Bayern o Madrid-Barça? Barça-Madrid. Barça-Bayern. Sí. No. El Bayern no el vull Hem veure. de viure una final Barça-Madrid de Champions i és el moment de viure-la. Sí. És el moment. És que una toca. cosa que És s'ha el de moment de viure un cop a viure-la, la tio. Tipo, passarà. És un argument Passarà. perquè les seves 14 Champions quedin en ridícul. Ja ves. En tens 14 sí, però jo t'he guanyat l'única final que hem No, jugat. exacte. Si perdem aquella final, I teniu no clar- torno a discutir amb un Per madridista. això. I teniu clar que passaran alguna vegada que es veuran a la final al Barça-Madrid i és aquest any. Per estadística ha de passar un any. No. I és aquest any. No és que és passa aquest mai, any. No. Loco, és aquest any i és evident. I jo per tancar ja amb l'Atlético de Madrid i arribar al Barça dic 55-45 per l'Atlético. Vale. I ara, territori, el que volem. 100-0. Paris Saint-Germain, Futbol Club Barcelona. Aquí, si voleu, podem fer una mica més de prèvia, com Vale, arriba el Barça. doncs començo jo. Vale. Bueno, està clar, no? Sí. 95-5. El PSG li treus a Kylian Mbappé i és el Wolverhampton. Va, espavilem, va. No, anem a ser realistes de veritat. Sí, va, Va, 75-25. No, fora conyes, No. Molt bé, heu vist el partit contra les Palmes? Mira, jo et dic un 50... Realista. Jo dic un 55-45 pel Barça. Vale. No, 99-1 pel Barça. és que és un mínim 60-40. No. No, t'estàs passant. Mínim. O sigui, crec que tots podem estar d'acord en que el Mira, millor vaig a ser jugador de realista, vaig a ser realista. en el millor jugador de l'eliminatòria està el Paris Pau Saint-Germain. Cubarsí. Sí. O sigui, Que és Kylian Mbappé. al guanyar l'eliminatòria, pel PSG cau En què Kylian en que Kylian Mbappé Mbappé, tingui un partit. però Kylian Mbappé arriba discutit amb Luis Enrique. Luis Enrique és més culer que jo. Sí. Per tant... No. És això, això és lleig. Aquest, Luis Enrique és molt culer. aquest cap de... Aquesta entre setmana juga a Copa de França. Sí. Mbappé, 90 minuts. Clar. Lliga, Cabeza. Mbappé, Contra qui 90 juga minuts. la Copa de França? Aquí ja no ho sé. Le abre? Poder? No ho sé. Crec que era el Toulouse. Puc mirar Tolosa, un moment. Tolosa. Si aneu parlant una miqueta, t'ho miro. No, però és això, en plan, Mira, 90 si el minuts... Barça planta una defensa en la que un central, que pot ser Cubarsí, pot ser Araujo, és igual, s'encarregui personalment de lesionar de gravetat a Kylian Mbappé Jo faria entrar... I posat de Reins. i poses... Estat de Reims. Està el xaval aquell que és super jove entrenant. Cridament al defensa central de l'estat de Reims. És veritat. Mata. No, fem una cosa. Hem de crear un moviment a favor de l'estat de Reims. Ah, vale. Quan és el Sí, partit? també et dic quan juguen. Demà a les Vale, 9 i no 10. serveix de res. No serveix de res. No, mira, vaig a fer un cridament al Pau Cubarsí. A central. veure, si jo dic que jugaven entre setmana com... Vaig a fer un cridament al lateral esquerre de l'estat de Reims. Mata. Tíbia I Peroné. No, una cosa. I Rotla. Com pel que sigui, No, me cago. el lesionen. Tipo, el lesionen demà. Ens busquen, Abans que surti el ens busquen, programa. ens busquen. Això és històric. Vale, també tenim l'opció de que dissabte a les 9 juguen PSG Clermont. Vale, doncs El busca... defensa- No, busca el defensa central Amb la pitjor cara del Clermont, vale? I anem a fer un moviment que li arribi a ser puta casa perquè li trenqui la tíbia.
També dic del divendres al dissabte. Sí, Da tenim, igual, tenim això, poques hores. internet va ràpid. El Mira. món de les coses. Jugar amb 3 centrals al Clermont. Com m'agrada el Clermont! Digue-li el que té pitjor Maxima. cara. El que té pitjor cara. Presó. Andy Pelmart. Bueno, Andy Pelmart. Pelmart, criminal. Bueno, Andy, pel Mart. Pel Mart. És francès, no? Fes el cridament. Pel Mart. Que cara. Andy. Des d'aquí et demanem amb tot el nostre amor i tot el nostre cor que li arruïnis la carrera a Kylian Mbappé. A la tibia! A la tibia! A la tibia! Genoll, genoll. Pelmar, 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 Pelmar. Fes-ho, Andy. Llavors, Ara, bueno, va. bàsicament és això. Sabem que tota l'eliminatòria per part del PSG cau amb Kylian Mbappé. Sí. Dit això, ens marcarem a Dembélé. més que No, no. Sí. Dembélé te'l defenso jo, si vols. No, Dembélé, hòstia, en sèrio, Dembélé sí que se li ha trencat la tíbia, però això vull que sigui un del Barça. Però també dic, de se l'ha de deixar córrer, per tant es trencarà la tíbia. Vull dir, És no veritat. cal fer molta cosa. Mira, sincerament, jo crec que Podem dir que és la unió del Barça contra la individualitat del PSG? Sí. És el que anava a El dir. poder de l'amistat. Sí, no, en plan, si el Barça guanya la Champions és amb el poder de l'amistat. Caraca. No, és això, vull dir, el Barça ha de jugar, si Mbappé juga en punta, s'ha de posar... Dos centrals. I si juga d'extrem, No, també dos no, centrals. No, però quatre. amb Koundé, tipus... Koundé lateral, Cubarsí, Araujo, Potser és el moment de Cancelo extrem, eh? Això de canviar... Christensen s'ha d'encrustar entre els centrals. Bueno, el mateix que porta fent des de que Des de juga de que- pivot. Però més... Des de que el Barça guanya és perquè Christensen fa de pivot. No, des de que juga a Cubarsí. No, ahí és... No! Bé. Des de que Xavi Hernández va dir que abandonava el club. I què farà? Espera, que ara toca això, un moment. Espereu-vos això. Una miqueta més... Llavors, passem ja... Com que ja portem quasi mitja hora així de tertúlia... Però podem parlar de com quedarà el Barça? És el que anava a dir. Passem ja als nostres percentatges. Vale, Oriol Soler. Jo he dit 55-45 a favor del Barça. Vale, Biel Macià. 65-35. Barça. Jo dic un 60-40 Barça. Jo, com a possibilitats, veig un 60-40 PSG, però t'ho juro per una puta mare que passa el Barça. És que passa el Barça. Passa el Barça. És que no hi ha... No No som favorits, no som preferits, no som preferits. Voleu que digui una cosa? Sí. El PSG, tenint en compte la plantilla, és el pitjor equip de quarts de final de la Champions. No. Ja està, no li feu cas, és tonto. No li feu cas, no li feu No li cas. feu cas, va, vegi. I tu saps que tinc raó. No és veritat, no és veritat. Vale, És cantada històrica. si us sembla bé, passem ja al debat, que és una mica Biel, ja l'ha introduït una miqueta. Ai! Quan fa? Va ser després del partit del Villarreal, que Xavi Hernández va dir que marxava al Amb final tota de la la raó del temporada. món. 3 a 5. 3 a 5. Però ara el Barça, des de que Xavi Hernández va decidir fer allò, no para de guanyar. I llavors el debat que avui plantegem és: s'ha de quedar Xavi Hernández a final de temporada? I si creiem que sí, què ha de passar perquè es quedi? Vale. És molt fàcil. Llavors, qui vol començar? Format xiringuito. Qui vol començar? L'única manera Sí. que veig que Xavi tingui el cor dels culers per quedar-se una temporada més és guanyar la Champions. O sigui, és l'única manera que veig O la perquè Lliga. Xavi es quedi. No, És que la Lliga no és la Lliga suficient. encara la veig més difícil que la Champions. No, s'ha de guanyar la Champions. O sigui, jo crec que guanyar la Lliga, Xavi, també com a entrenador i com a culer, s'aniria. Però si guanya la Champions és l'única manera que veig que ell vulgui quedar-se. I per mi no s'hauria de quedar. Jo crec que Xavi ha creat, està formant un dels equips amb més futur del Barça que jo recordi, i crec que ell és el millor entrenador per seguir amb l'evolució d'aquests joves. I acabo de fer una càtedra històrica. I crec que si el Barça... No només no guanya la Champions, sinó juga bé i demostra que la temporada que ve pot pintar molt bé, m'estic allargant una barbaritat, eh? No, tranqui. Jo crec que s'ha de quedar. Pau Osorio? Wenger. No, per mi, Xavi, trobo que tenim tots la memòria molt curta. Sí, és això, és que a mi em passa això. I no només la memòria, No, tots ho tenim molt curtat. Sobretot els dorsai. Venim d'una temporada absolutament infumable i si guanyes la Champions ja no és el cop de sort més gran de la història del torneig. Mentida. Per darrere de la del Mira, el Madrid. Chelsea va guanyar una Champions pitjor que nosaltres, eh? Bro, el Chelsea no va començar una temporada Germà. que Amb està Lampard, ben amb fora. Lampard. Fent fora l'entrenador. Vale, Ah, l'haurien d'haver fet fora, tio. vale. Cuidado. Cagada. Jo només us dic això. I a més, Xavi, jo crec que ja se li ha donat l'oportunitat de demostrar el que valia i Sí, per això, mi això. no ha sigut capaç de demostrar-ho. Exacte, Vull dir, en plan, exacte. a Xavi li han salvat els mobles. Òscar Hernández és un sentiment, no ho puc explicar. Però veus, per exemple, Xavi Hernández, out, Òscar.
Prime. Hazlo, Òscar, hazlo. No, però és veritat. Rómulo i Remo. Tio, 100% d'efectivitat dels partits que has entrenat te dona, com a mínim, l'oportunitat... És veritat. De que et truqui el Liverpool. És que s'ha de parlar, Disculpa. El trucarà el Liverpool, Sí, ja veuràs. Sí. Òscar Hernández. Riu. Per tancar ja. Oriol Soler, s'ha de quedar Xavi Hernández? No. Di al Macià, s'ha de quedar Xavi Hernández? Pot fer-ho. No. No. Vull un sí o sí. Pau Osorio, s'ha quedat Xavi Hernández? Mai de la vida. Xavi Morlans? Jo diré que sí, s'ha de quedar. S'ha de quedar? Sí. Mare Però de Déu. guanya o no guanya la Champions? No. Si guanya la Champions, per mi s'ha de quedar perquè estic d'acord amb el que ha dit Biel de que Xavi Hernández, tots els joves que parles amb ells et transmeten que Xavi Hernández els dona molta confiança. Això és un bon argument. Ara el que vull és que els joves tinguin confiança. Tots no. Clar. No tots, hi ha algun que no. Lamine Yamal. A mi mal no li agrada Xavi Hernández. I acabem ja el debat i passarem a les seccions, que això se'm farà molt raro perquè per primer cop m'introduiré la meva pròpia secció. Anem-hi. Introdueix-te-la. Vale. Doncs jo vinc a... No sé si us en recordeu, però fa uns quants programes jo vaig donar 10 consells del Barça Sí. per com estalviar. Sí. I com que jo els vaig dir que un pas important era guanyar la Champions i guanyarem la Champions, em crec amb la potestat de poder donar més consells. Perfecte. Ja ets un inside man allà dins, tu. Clar. Sí. I de què hem estat parlant ara? De qui ha de ser el pròxim entrenador del Barça? Javi. Oh. Becker. Òscar Hernández. Wenger. I qui li vinga a donar consells avui? Correcte, a Òscar Hernández. Vale? Són 8 consells que ha de fer Òscar Hernández. Per ser futur entrenador. No, perquè el Barça torni a ser el que era. Ah, vale, ja és oficial, és entrenador del Barça. Sí. Va, ja l'ha anomenat. D'aquest Consell número 1. Desfer-se de la lacra que porta anys frenant-lo i no li deixa demostrar tot el seu potencial, també conegut com Xavi Hernández. Primer pas. Segon. Convèncer la porta que el posi ell com a primer entrenador. Aprofitar un dels múltiples viatges del president a clubs de Barcelona per fer-li firmar el contracte mentre tingui el nas una mica blanc. Tercer pas important si el Barça vol arribar a ser alguna cosa, donar el 10 a Lamine Yamal. Ui. Aquesta és de veritat, Aquesta és calentada. No, però aquesta és 100%. Qui serà si no el pròxim 10 del Barça? Fermín. Enzo Fati. Pedri. Rakitic. Quart pas. Júnior. No posar de joc mai més. Si pot ser, vendre'l. Molt bé. Ja està. Curtet, igual que el 5. El 5è és acceptar l'oferta de 100 milions del Bayern per Araujo. Hola. Ja No, jo te la firmo, aquella oferta, Jo firmo les dos. Les dos. Sí. No, I si què el fem, Bayern... un Falle el Bayern- Covarsí? Sí. M'agrada, I a més, que té, el Falle quants anys té? 20? 21? 20. Esteu dient que Covarsí falle? Diuen que en té 21, no? Sí, el té 42. 21 anys cotitzats, porta Falle. Després, sisè pas. Fitxar Haaland a canvi del 50% de la Sagrada Família. Molt bé. Perquè no sé vosaltres, però què més podem fer a part d'oferir la Sagrada Família? me la pela la Sagrada Família. No té res més Barcelona. Família. Setè pas, penúltim, ja. Me la sude. Moure Gundogan més a prop de l'àrea, a Ferran més a prop de la banda dreta Sí. i a Víctor Roque més al sud, en concret a Brasil. Arriba! Vaya flamassa, cabrón! Aquí el primer. No, hem de tenir paciència amb Víctor Els culers són molt 18 anys. A su verga, coño! Al meu país. Que no torni al seu país, aquest. Emigra. I com a últim pas, i potser el més important, trencar amb Spotify i fer a l'Orsay com a patrocinador oficial del club! La ruïna! Piqué, fes-ho. I dit això, com que no ho hem parlat abans del programa, a què li ve de gust fer ara la seva secció? Vale, no. Va Oriol Soler. Sí. I em toca a mi. Vale?
Res, com que sé que us agraden les històries, les relacions, tot el que és amor, porto una nova història d'amor, però no és de Pedri i Gavi, és de Cristiano Ronaldo i Lionel Andrés Messi. The Goats! Vale? Aquesta vegada l'he adaptat de l'anglès, està en castellà perquè m'ho ha traduït instantàniament, vale? I és de l'usuari que es diu These Nuts. Es diu These Nuts. Així que tot el crèdit a ell, no m'he inventat res, allà ho posa a Wattpad, ho podeu trobar per allà, vale? Abans de començar puc dir una cosa? Què? Para de falsificar gent que escriu històries i admet que ho fas Que ets tu, sí. Estaria bé, però és que jo no tinc tanta imaginació. Però ets més guapo. Oriol Soler és Abuelas Maduras 69. Sí, i These Nuts. Bueno, vale. Serien els noms que es podria ficar Oriol Soler a qualsevol lloc. Perfectament. Vale, ja està. El LinkedIn. Vale, el títol és... El títol és Cristesi i un corazón rojo de... Cristesi. Crícia. Vale. Us poso en situació. A la final del Mundial juguen Portugal contra Argentina. I guanya Argentina, val? Llavors, la història comença després de que Messi hagi guanyat a la final del Mundial contra Cristiano Ronaldo, val? Vale, estem situats. A veure, ens situem, sisplau. Molt bé. Començo, Después de un partido triste y deprimente, Ronaldo condució a casa con su Bugatti rojo, brillante y sexy. Messi estaba muy contento, pero se sentía mal por Cristiano, no le quería hacer daño. Su conexión era especial e importante. Messi tenía el pensamiento más sucio del mundo. Se puso rojo remolacha. El pensamiento de darse placer con Chris le hacía gritar por dentro, así que cogió el coche y fue directamente a casa de Chris. Messi llega a su casa y llama al telefonillo digital Samsung Grivido G2 1042 360 versión Pro Max Windows. Messi ve a un Cristiano enfurruñado, deprimido y triste. Desliza su mano por el telefonillo digital Samsung híbrido G2 1042 360 versión Pro Max Windows. ¿Pero qué pasa? Cristiano responde con un ¿qué deseas? Y Messi suspira. Lo único que quiere es derribar a Ronaldo y estrellarlo con pasión contra la pared. Pero no sabe si él quiere lo mismo. Entran y están sentados incómodamente en la magnífica y lujosa sala Ultra Hydro con mini acuario de Ronald. Messi pregunta... ¿De Ronald? Messi pregunta avergonzado: ¿cómo te sientes después del partido? Cristiano responde: ¿por qué quieres saber eso? No sé por qué viniste. Messi se acerca poco a poco a Ronaldo mordiéndose el labio y salta encima de Chris. Este era el momento para que Cristiano brillara. El portugués le cogió, le tiró y lo empotró como si no hubiera un mañana contra el vídeo del mini acuario. Corrieron hacia el mega dormitorio de Chris, saltaron encima de la cama de agua y el impacto de su amor feroz hizo que se rompiera. Estuvieron horas practicando el acto sexual y acabaron tan sedientos que tuvieron que lamer el agua que quedó en el suelo. A partir de esa noche empezó la historia de amor y sexo de su vida. Y se acaba aquí. Però pot continuar. Que ho deixin en comentaris si volen que continuï. Algun motiu pel que hagis hagut de posar la entonació de Cristiano? Sí, no, va sortir bé o no? No. De fet, ja està. Havia d'invitar-ho. Què deixes? Bruno Oro, quan vulguis venir, estàs convidat, tio. Ronaldo. Què? Bruno Oro. Si vingués Bruno Oro, li fem fer alguna cosa a Ronaldo heavy. I Mirolino. Què? I Mirolino, els dos a la vegada. T'imagines? Mirolino respon no. Qui és Bruno Oro? El que feia de Cristiano. Ah, vale, el Cracòvia. Vale, ja està. A qui li toca ara? Ara li tocarà el que va amb una samarreta del millor club del Vallès Oriental, Biel Macià. Bueno, jo... hem estat una setmana sense penjar programa, hi ha hagut Setmana Santa, hi ha hagut parón de selecciones, tal, i veig a la gent una mica... Perduda, no? Desconnectada. Ei. Desconnectada del que realment passa en el món del futbol, i vinc a posar-vos al dia. Bàsicament, us vinc a explicar
em sembla que són 8 o 9 coses 8 o 9 coses les quals crec que heu de saber si voleu reenganxar-los en el lore del futbol, vale? Correcte. Tot el que ha passat en aquesta Setmana Santa, en aquestes vacances, que crec que heu de saber. Un informatiu, professional. Sí. Un informatiu. La primera. Luis Enrique va tornar a fer streamings. Correcto. Toma! I el xat es va omplir de zumbats demanant que es deixi perdre i que vengui Mbappé. No sé com va acabar l'streaming perquè em van banejar. Sí o no? Sí. Què vas posar? Què vas posar Bueno. perquè et banegessin? Algo a pincel? No. No. Vale. No. Avanti. No, és broma, no em van manejar. Vale. La següent notícia és que Michael Falla ha decidit fotre 2 pepazos en 2 setmanes, el primer en el seu debut amb l'absoluta de Senegal i l'altre per donar la victòria al Barça B als últims minuts. No fa gràcia, és simplement informatiu, Sí, perquè, sí. perquè us espavileu una mica. Vale. Gol de Falle. Cotizador! Un dels meus moments preferits del Parón i de les vacances va ser quan Luis de la Fuente ens va fer un guinyo als més cunyats posant de titulars a Pedro Porro i David Raya contra Colòmbia. És veritat, Això és molt molt top, top, això. molt Sí, top, sí, molt top, molt El meu top. moment Ho va fer, preferit. segur que ho va fer pensant. 100%. I va dir, Raya juega con Porro. També Vinícius va sortir plorant a una roda de premsa perquè els de Netflix li van dir que faltaven plans de recurs. Això està sent tètric, Per altra banda, també, si no us heu enterat, Memphis Depay va confirmar als més escèptics que sí, en efecte és un fill de la gran puta, I subnormal. quan va sortir que sembla que li ha pagat el 1 milió d'euros de fiança a un altre fill de puta, Dani Alves. Suposadament. Sembla que li ha pagat, és el que he dit. Sí, sí. Sembla. Twitter Barça va demostrar Sembla ser... fill de puta. Sembla ser un fill de puta. Sembla ser. Vale, jo crec que és un fill de puta ja de per Només si. per deixar Aubameyang fora del Barça és un fill de puta. Sí. Sí. No és comparable una cosa amb l'altra. No. Són altres... Sí, Vessants. no és comparable. Vale, millor seguim. Twitter Barça va demostrar un cop més que és el millor lloc del món quan va sortir un vídeo d'Onana, el pivot del Everton, Sí. que havia sonat per fitxar pel Barça i lluny de fer campanya pel partidàs que es va fer contra Alemanya es va fer campanya per un vídeo seu encarant-se amb Bellingham. Sí. Sí, caràcter. Caràcter, tu què vols? tio. Carisma, collons. Gavi o Nana? Twitter Barça. Twitter, va. Esperaos a ver a Araujo y Onana contra este tío, se van a cagar. Ja, espera, un moment, faig una Onana cosa. quan no sabia agafar un puto passe. Tinc entrenador pel Barça, Sean Dyche. Bueno, seguint, Càtedra! seguint amb Twitter Barça també va treure al nas un altre rumor de la tornada de Neymar. Sí. És veritat, El qual fa cada cop menys gràcia, però no seré jo qui li digui que no. Sí que... Bueno, però una cosa, Li Billy, hauries de dir. tu com a viuda de Neymar, vols que torni? També hem descobert que el substitut de Xavi està a casa, al Clot de Terrassa, al Ferguson català. Òscar Hernández va sumar el seu 6è partit com a entrenador amb el Barça i la 6ª victòria com a entrenador del Barça. Cabra. Absoluta cabra, Òscar Hernández. És el millor entrenador actual del món. Jo crec que en resultats sí. Tanta Els números- numeritis que hi ha, no? Sí. Els números lo avalen. Exacte, exacte. Tanta numeritis... No, però quan trobin un... Quan trobin... Els números ho diuen. trobin un entrenador amb aquest percentatge de victòries, algú, Truquin. que busqui i truqui. No, no, i el més mèrit d'aguantar a la mòmia que té com a germà. Una lacra. Hòstia, els dinars de Nadal d'aquests dos han de ser... Bueno. Cunyadisme. Sí. No. Sí. Sí, Òscar Hernández. Dóna-li una cervesa... Bueno, que està foradada, tio. Òscar Hernández aparca sempre abans que tu, I més a prop. Sí. És la cabra. I per últim, última cosa a destacar que no s'ha parlat i em fa ràbia, és el meu moment preferit després de lo de Luis de la Fuente, Íñigo Martínez sortint a fer-li un caraco a un xaval per dir-li tonto. Història. Història. Puta cabra. I merescut. Sí, potser les formes es va descontrolar una mica, Que un xavalín no li ha de dir Sí, tonto sí, a sí. tots els seus que però, banco. No, no, si i els jugadors seus que vols pares- al Barça, tio, els vols al Barça. Si els seus pares És menor 100% aquest nen. no han sapigut Joderia. educar-lo bé, Sí. que ho faci I aquest Íñigo xaval ha Martínez. sortit vídeos que és madridista, que estava a la presentació de Gavi amb una samarreta de Madrid, que no sé què... Sí, sí, joden. no, i que va fer un altre gent, però és que ningú va saltar com va Veus? saltar És que Íñigo. falta això, tio. Gent com Íñigo. Un vasco! Què va dir vasco? Què va dir Cruyff? ¡Vascos! ¡Joder! Va dir, en mi equipo lo primero que voy a fichar es un vasco. Oh, Però ell en va fitxar uns quants, Sí. Sí, i neerlandesos cap. Zubizarreta, Vaquero. Vaquero... Sabe on juga el fill de Vaquero? I Arramendi. El Lleida. El Sabadell. A Lleida. Sabeu quin equip dels dos entre el Sabadell i el Lleida va guanyar aquest cap de setmana? Crec que el Sabadell, perquè per cara del Pau. Perquè Lleida Sabeu va qui no ha perdre. anat a cap partit del Sabadell aquesta temporada? Aquesta Ja, temporada no, però Barapal. perquè- Qui treballa? I jo no treballo? Sí, però tu treballes a la mateixa localitat on juga el Lleida. Ja està.
Jodido. És que és greu. Has caigut. Li treus el tema de Lleida al Pau. No, treure la llei del Pau Bueno, és... és tabú. Bueno, bàsicament perquè l'Atlètic Lleida va primer, saps què et dic? Sí. L'Atlètic Lleida no va primer, es juga a la Lliga Elit. No, Però l'Atlètic Lleida l'any que ve estarà a primera federació. Està primer, crec. Jo no conec cap equip a primera federació que es digui Atlètic Lleida. L'any que ve estem dient. Jo no veig res oficial encara. Ja veurem a veure si són tan valents de pagar quan seguin a segona. Pues han de pagar €1. Què faries en cas de que això passi? Cremar alguna cosa? No, s'ho va dir l'altre dia que es faria de l'Atlètic Lleida. Sí, una palla com una olla, no puc. No pots. No puc cremar res. Per? Perquè Qui t'ho no, impedeix? la llei. Bueno, després d'aquestes declaracions de Pau Respecte a Sòria, tots els equips de la ciutat. passem a la secció del Pau. I què ens has portat avui, Pau? A veure, fa temps en aquest programa es va parlar que estaria interessant fer com un torneig entre les millors comunitats autònomes d'Espanya. Té raó, es va parlar. Pot Es ser va que fos parlar. la setmana passada? Pot ser que fos la setmana passada o fa dos. No me'n recordo. Llavors, la meva idea inicial era fer pues, un torneig entre totes les comunitats autònomes d'Espanya, però em descobrí que per fer l'equip de Castilla-La Manxa havia de buscar a la pàgina 14 de Transfer Market. Feia pal. Sí, m'ha fet molt pal, la veritat. Llavors el que he escollit són les 8 millors comunitats està bé. autònomes segons el meu criteri. Totalment objectiu. Lleida és una comunitat autònoma per tu? Parlem al partit 4 sobre si Lleida és comunitat autònoma. No. Llavors, ja he fet els emparellaments, ho vaig fer tot amb un sorteig absolutament... Amanyat? No. T'ho juro que 100% fiable. Adulterat. 100% segur. Llavors, els emparellaments són València-Andalusia. Partidàs. El guanyador s'enfrontarà al vencedor del Catalunya-Canàries. Fàcil per quarts de Catalunya. Evitem el Coco, que és el País També Basc. dic Canàries, Pedri... No, ho he Pedri fet... no juga perquè estarà lesionat. No, sí que juga, Moleiro... Ho he fet legalment. Llavors, Dona també a l'altra part Pedro. del quadrant, de la taula, no sé com se diu, tenim Galícia-Extremadura, Partit de merda. Història Extremadura entre les 8 millors. i Madrid-Euskal Herria. Partidàs. Vale, El més morbo. Madrid Escolaria et diria que és final avançada. vale, vaig a dir una Catalunya. cosa. Sí, Euskal Herria, no Arribarà a la final. Euskadi. He agafat Has agafat també Navarra? Navarra. He agafat Navarra. Oh! No, perquè si no em desquadrava. Fa pudor, això. Fa pudor. Llavors, comencem el partit 1. Bàsicament, jo us dic l'alineació que trauria l'equip i vosaltres dieu qui guanyarà. Una resposta cadascú o entre els tres hem de Entre els tres, decidir? entre els Entre els tres. tres decidim. Entre Tu els votes, tres. tu votes o som nosaltres tres? No, jo no voto. Nosaltres Perquè llavors tres, així... Llavors es decidirà un guanyador. Llavors comencem, partit 1. València, la comunitat valenciana. Sí. Jugarà amb un 4-3-3. Mamardashvili M'agrada. A porteria, Iñaki Peña, del Barça. Uf, que malament. Després, parella de centrals, tenim a Pau Torres, de l'Aston Villa, i Mosquera, del València. Jugón! Ojo a la defensa. Als laterals tenim al lateral esquerre Grimaldo, del Leverkusen, i al lateral dret Gaià reconvertit, Bueno, està bé. Els laterals es poden recuperar. del València. Llavors, al mig del camp tenim com a pivot posicional Pepelu, del València. Top. Com a primer interior Javi Guerra, també del València. I a l'altre interior Carlos Soler, del Paris Saint-Germain. I a dalt juguen amb Fornals a una banda, del Betis, Ferran Torres a l'altra, del Barça, i Abel Ruiz, del Braga, en punta. Vaya La davantera Paco Alcácer, no? Encara podríem posar. Paco Alcácer. Sí, al Qatar. Llavors, anem amb Andalusia. Sí. Andalusia, 4-2-3-1. Tenim a Álvaro Valles en porteria, de les Palmes, possiblement dels millors porters de la Lliga. segurament. Parella de central, Huijsen, de la Roma, el holandès de la Roma. Holandès. És És holandès, holandès? criat a Màlaga, xaval. Ah, Tot vale. val. L'han nacionalitzat. I Sergio Ramos, del Sevilla. Vale. Llavors, lateral esquerre, Pedraza, del Villarreal. Ah. I lateral dret hi ha dues opcions. Jesús. Juan Luis Sánchez o Jesús Navas. Jesús Navas. Per la mística. Jesús Navas lateral dret i possiblement capità. Llavors, doble pivot. No, 100%. Ramos. Prefereixo Jesús i tot. Ramos Capi. Doble pivot. Fabián, del PSG, i Gavi, del Barça. I tres mitjapuntes, tres mitjapuntes. Àlex Baena, del Villarreal. Brahim Díaz, del Real Madrid. I Isco, del Betis.
Tira'm en punta. I en punta Isaac Romero, del Sevilla. Està molt bé, està molt bé. De fet, Està molt bé perquè el Sevilla no té ningú. espera un moment, anem a analitzar. Els laterals de València són una barbaritat. Els laterals de València són Grimaldo, Gallà. Però no tens els 3 de dalt, no La t'asseguren gols. defensa d'Andalusia em sembla millor que la de València. No. Però mira el mig del camp, mira el mig del Per camp. mi és porteria Andalusia, Sí. Sí. defensa València, Pensa que tenen a Mosquera i a Pau Mosquera Torres. i Pau Vale, és Torres. veritat, València. Mig del camp Andalusia Andalusia per pallissa. i davantera... La d'Anteva València, mira que és una mica tètric. Sí. Però Jo crec llavors que és un passa, dels jo crec que dos. passa a Andalusia. Andalusia, jo És que el també. d'Isco, Brahim i Baena és una barbaritat. Sí. I perquè a Andalusia hi ha més sentiment de nació i d'equip, saps Sí, què dic? sí, jo diem Andalusia. Andalusia passa. Perfecte, doncs el primer classificat del primer partit és contra Andalusia, que s'enfrontarà al el guanyador del partit entre Catalunya i Canàries. Bueno, aquest podem anar rapidet. Llavors, Catalunya, 4-2-3-1. Si voleu alguna variació, s'accepten variacions. Jo és els jugadors que he ficat. Raya de l'Arsenal en porteria. Parella de centrals, Cubarsí del Barça i Eric García del Girona. Molt sobrats. Lateral esquerre, en el cas de que estigués bé, Valde del Barça. Lateral dret, Arnau de Girona. Que guanyarà Catalunya. Doble pivot, Marc Roca del Betis i Aleix Garcia del Girona. Mitja punta, en plan, els 3 mitjapuntes podríem dir o bandes. Jo ficaria a Dani Olmo del Leipzig al mig. A la banda dreta, Lamine Yamal del Barça. A la banda esquerra, que hi pot jugar pràcticament, Gerard Romero del... Sabia que ho anava a dir malament. Gerard Romero. Que llenci la gorra contra Gerard Moreno. Va, em fa mal la panxa. Gerard Moreno del Villarreal. I en punta Ferran Jutglar del Borja. Desinflada dalt, Puc fer una suggestió, un canvi? Marc Roca per Oriol Romeu. Es mereix estar Oriol Romeu a l'equip. Oriol Romeu es mereix estar a l'equip. Jo una cosa, no prefereixes a Marc Guiu en punta que a Juglar, per exemple? No. Llavors, Canàries. Segur que no? No. En realitat sí. Canàries juga amb un 3-1-3-3. Hòstia, ja només per l'alineació no poden passar. Que sí, futbol ofensiu. Llavors, tenim a Liozain del Cartagena en porteria, Aridane del Rayo, Juanpe del Girona i Javi López del Tenerife com a centrals. Pivot, cuidado, Roque Mesa, pivot, de l'Sporting. El mig que més bo, Defensa menys. De moment hi ha algú que estigui a primera divisió del seu país? 3 migcampistes, 3 mitjapuntes. Pedri, del Barça, Kirian, de les Palmes, i Moleiro, de les Palmes. És un mig del camp molt bo, I a dalt, 3 delanters, banda esquerra, Pino, del Villarreal, Jeremy Pino. A la dreta, Pedro, de la Lazio. I en punta, Ayoce Pérez, del Betis. És molt bon equip, passa a Catalunya. És equip molon, és equip molon. També dic, veient l'equip que té Catalunya... No és top 1. No, jo crec que tampoc. Jo crec que és Euskal Herria. Sí. Seguim, És que jo de Catalunya et canviaria, posaria a Gerard... Moreno. Gerard Moreno en punta i buscaria una extrema esquerra tipus d'Olofeu, Adama. si no estigués malament, una dama. saps? Va, portem 51 minuts i mig ja. Llavors, partit 3, Galícia. Juguem un 4-4-2, Galícia-Extremadura. Galícia 4-4-2, Rubén Blanco del Marsella en porteria. Parelles centrals. Aquí estaven la parella de l'Sporting, que era Robert Pierre i un altre, però he preferit ficar 2 de primera, que són Chumi de l'Almeria i Domínguez del Celta. Sí. Lateral esquerre, Bueno del Wolverhampton. Lateral dret, Lucas Vázquez del Madrid. Pivot, doble pivot, doble migcampista, Bajetic del Liverpool. Què? Sí. Bajetic, sí. En sèrio? És gallec, és gallec. Molt bon jugador. El recomano pel modo carrera. És molt bo, és molt bo. Te'ls segueixen sempre. Això de Max Bosch. I Gabri Veiga. Un pesetero. A banda esquerra o com mitja punta per l'esquerra, Brais Méndez de la Real Societat. A la dreta, Denis Suárez. I en punta, José Lu del Real Madrid i Iago Aspas del Bastant prime, aquest aquí. I és que Extremadura m'espero molt poca cosa, Extremadura. No, ojo. Extremadura, 4-2-3-1. Pacheco de l'Espanyol en porteria. Centrals, Correa de l'Eibar i Vázquez del València. Lateral dret, Pedro Porro, del Tottenham. Lateral esquerre, Javi Galán, de la Real Societat. Al mig del camp, Oliver Torres, del Sevilla. Moya, del Zaragoza. I com a 3 mitjapuntes un altre cop, 2 extrems i un mitjapunta, tindríem a Diao, del Betis, a Rodri, també del Betis, i a Waldo, del Tenerife, per concloure amb el punta de, que es diu Alegria, punta del Badajoz. Vale, guanya però Galícia. És quart de final el més fluixet de tots. Sí, pot ser el partit més fluix. Llavors passem al partit gran, Ojo. Euskal Herria contra la Comunitat de Madrid. Qui guanya està a la final.
Sí. Ojo, Euskal Herria. Ojo amb Galícia. Juguem amb un 3-5-2. Oh! Unai Simona a porteria, Sí. Òbviament. 3 centrals. Vivian, Zubeldia i Íñigo Martínez. No passa ni Cristo, És ja. una barrabassada. Al mig del camp, doble pivot, Zubimendi Sí. i Mikel Merino, Marino, tio. de la Real Societat dels dos. Mitja punta, Ollán Sancet, No, és que és de molt... l'Atlètic Club. No, i tens Ivan Martín també per allà, si vols. Banda esquerra, Nico Williams. És que clar. Banda dreta, Jalo, del Braga, que l'acaben de nacionalitzar. Sí. Un dia I- parlarem d'això. Doble punta, Oyarzábal, de la Real Societat, i Guruceta, de l'Atlètic És que de Bilbao. crec que... El Guruceta és el millor punt que pots trobar ara mateix de... Sí. Està Iñaki Williams, però Però he preferit ficar... No, has posat a Xalo. No, que l'han nacionalitzat. Però ara jugarà a l'Atlètic l'any però que que ve. Iñaki Williams, la nacionalitat que té... Ghana. Tipus, És Ghana. Ghana. Sí, i ell és nascut a Ghana, doncs he volgut Sí. respectar, sincerament. Sí. No sé si és nascut a Ghana, potser és nascut aquí ja. No és nascut a Bilbao, però... Bueno, però també vaig és- pensar que Oyarzábal i Guruceta, si fos realitat, jo crec que són una parella de delanters que es Que funciona complementarien molt molt bé. Sí, un Molt corre bé. l'altre no. Llavors, anem a Madrid, cuidado a Madrid, 4-4-2. Porter, podria triar a De Gea, però no té equip, llavors he pillat a David Soria, del Getafe. Millor de Gea. No, molt bon porter. David. Comença fluix, millor de No, Gea. però comença fluix. O sigui, de moment guanya l'Euskal Herria. Parella de centrals. Llorente, de la Roma, i Mario Hermoso, de l'Atlètic de Ui, Madrid. comença Molt bo. fluix, Lateral No. esquerre, Miguel Gutiérrez, del Girona, i lateral dret, Dani Carvajal, del Madrid. Llavors, els 4 migcampistes serien Rodri, del Manchester City, Coque, de l'Atlético de Madrid, Marcos Llorente per la dreta, podríem ficar de l'Atlético de Madrid, per l'esquerra Rorro Riquelme, també de l'Atlético de Madrid, i doble punta Morata, de l'Atlético, i Borja Mayoral, del Getafe. Uau! Rèplica. Són els dos millors equips Ara, que ja hem de dir, escoltat. És una animalada. És final I anticipada. sense voler fer Euskal spoiler, Herria, per qui mi. guanya aquest partit Guanya la final. guanya el torneig. És que, a veure, anem a parlar una cosa. Jo crec que Euskal Herria s'entendria millor en el sentit de que molts juguen junts. Sí. I hi ha una selecció Sí. que fa poc va jugar i tal. I que vull dir- també hi ha més sentit de... I, Sí. no, I que s'ha de valorar que Madrid és la seva comunitat sola. Euskal Herria sumes Exacte. Euskadi i Navarra. Sí. Jo crec que si jugués aquest partit guanyaria Euskal Madrid. Herria. No, jo dic Euskal Madrid. Herria, Jo dic Euskal Herria, també. Tipo, porteria guanya Euskal Herria 100%. Defensa, també 100% guanya Euskal Herria. 100% no. Defensa. Carvajal, Hermoso. Diego Llorente. Va, diem ràpid. Mira, Qui s'ha de dir guanya? que parella de centrals em sembla molt fluixa, la de Madrid. La parella, però la defensa és molt bona. Em sembla fluixeta la de Madrid. Hermoso. Hermoso. No, som-hi, hem de votar, hem de votar. Oriol Soler, Euskal Herria o Madrid? Euskal Herria. Madrid. Biel Macià? Jo dic Euskal Herria, passa Euskal Herria. Passa Euskal Anem a Herria. semis. No cal repetir els 11 ara. No, anem a Clar, semis. clar. Seria Andalusia contra Catalunya. Per mi, Catalunya encara està per sobre d'Andalusia. Sí, però En la camp- final em sembla que la guanyarà Euskal Sí, Herria. per mi, tant Madrid com Euskal Herria estarien per sobre de Catalunya. Sí. Fuà, és que al mig del camp d'Andalusia em mata. Ja. Però tu És tens que la min, són tu tens el Fabián, jugador. Gavi, Àlex Baena, Brahim i Isco. És que haurien de buscar un extrem esquerre millor per Catalunya, tio. Segur que hi ha algun, Segur que hi ha tio. algun. Troba'l. Espavila. No, podries ficar Dani Adama, Dani Adama. Olmo. Puado és de... Mira, Puado. és català. No voldrà jugar amb Jutgla i voldrà jugar amb Puado. Prefereixo Puado que Juglar. Tu ets En sèrio. tu? No, Puado és molt bo. Va, votem, hem de votar. Jo voto... Què vota? Catalunya. Jo voto Catalunya. Llavors jo voto Andalusia per donar-los una miqueta de... Sí, I ara entre Euskal Herria i Galícia. Euskal Herria. Euskal Herria 100%. I ens I la queda... final seria Euskal Herria-Catalunya. Euskal Herria. Totalment objectiva la final, eh? Euskal Herria. No perquè siguem catalans. I aquí es pita l'himne. Jo dic Euskal Herria. Biel Macià diu... Digues Catalunya. No, Euskal Herria. I tu Euskal Herria, evidentment. Vale. I, bueno, pues després d'això, Catalunya és la campiona d'Espanya de la Lliga. No, el torneig el guanya Euskal Herria. Sí. I amb els... Easy, fàcil i per tota la I família. a més, jugarien molt millor perquè tenen més... Perquè molts juguen junts, o sigui... O sigui Sí, que el que després dic jo, de no proclamar la repetim, victòria de no repetim. Catalunya, passem als acomiadaments. Doncs esperem que hagueu rigut, que us hagueu actualitzat, que ho hagueu passat bé. Aquí acaba aquest programa de l'Orsay. Nosaltres ens acomiadem i esperem trobar-nos la setmana que ve. Moltes gràcies, Pau. Moltes gràcies, Xap. Moltes gràcies, Biel.
Moltes gràcies, Max. Mentida. Max, feixista. Moltes gràcies, Oriol. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies, Javichu. Moltes gràcies a vosaltres. Max, merengue. Marxem d'aquí Max Quantista. Max, i dengue. no ens quedem. Max Diarrea. A Norsa!